plataforma amb els meus objectius contra la privatització de l'aigua, contra la sobreexplotació dels recursos dels rius de Catalunya. Llavors també estic a l'Ateneu Naturalista, que és una entitat d'allà de Girona, també que hem treballat els temes aquests durant bastant de temps, amb el tema de sobreexplotació del Ter, que també se n'ha parlat aquí del Ter. Ja en parlarem una mica tot plegat també. O sigui, per la meva edat ja vaig participar a la Guerra de l'Aigua del Camp de Tarragona quan al minitransvasament de l'Ebre, i ara estic a la CUP de Reus i estic al Consell d'Administració d'Aigües de Reus, amb representació de la CUP. Bueno, és això. Són empreses públiques d'aigües. Sí, bueno, la de Reus s'ha lliurat de vendre... Sembla que hem aconseguit que no es vengui, el que no vol dir que això no tingui un efecte de retallades total i un pla d'ajust greu, bàsicament pels treballadors. Soc d'Arenys de Mar, de la CUP d'Arenys, soc també del món de l'ensenyament, però soc filla de pagesos i estic a la cooperativa L'Aranyó, amb ells també. I bé, la meva família i jo el que fem és producció familiar. I soc membre de l'Ateneu Arbocenc i a nivell familiar també el meu pare és pagès i de moment em dedico a temes de medi ambient, però en el meu futur veig una possibilitat de poder treballar també relacionat amb el món rural. De fet, ja hi estem treballant a nivell familiar. Soc d'aquí, Badalona, i em dedico a l'àrea de postproducció, però estic molt interessada en el món, sobretot del conreu, als horts. Vinc de la Sentiu de Sió, comarca de la Noguera. Participo de Som lo que sembrem, l'organització que vam fer la ILP sobre transgènics, estava a la comissió promotora. Participo també a Slow Food Terres de Lleida, un altre col·lectiu que també treballa temes d'alimentació. I a nivell més de feina estic treballant en un projecte de conservació de varietats i races autòctones, que li diem cultures trobades, sobretot de la comarca de la Noguera. I a part d'això, fa poc que he començat amb la terra de casa també com a pagès. Doncs, si us sembla, com hem quedat, hi ha aquests 3 punts i començarem una mica a parlar sobre la diagnosi de l'energia a Catalunya. Quins són els nivells de dependència energètica a Catalunya. I si us sembla, doncs comencem a fer una ronda. Toca a mi? Sí, toca a tu. Bueno, doncs a veure, quan a energia importada, etc. Com he dit abans, segur que aquí hi ha molta més gent que té més coneixement que jo sobre la gran dependència de Catalunya respecte de l'exterior. El que jo voldria destacar és que hi ha estudis que plantegen la possibilitat de 100% renovables en un termini de 35 anys, d'aquí al 2050, no amb un sobrecost respecte de lo que representa la despesa d'energia en aquest mateix període, sinó en un important estalvi de diners, de milers de milions. Si és possible i convé, després ho amplio una mica aquesta informació, no sé si... Quina és la perspectiva de futur? Llavors, per mi i per a Som Energia com a cooperativa, la perspectiva és 100% renovable de tot el que és consum elèctric. Això inclou el transport, etc. Està la cosa encara molt incipient, però hi ha estudis que plantegen, com deia fa un moment, que això és possible. En principi, la perspectiva ha de ser 100% renovable, llevat d'aquelles qüestions absolutament indispensables que dintre de 50 anys haurien de ser residuals, en les que, jo què sé, ara no sabria concretar. Que anaven a buscar justament aquesta idea que ara estàvem debatent aquí, d'aquesta estratègia que ara nosaltres trobem a faltar, però que per unes decisions polítiques, ja no tècniques, perquè és evident, va quedar frenada aquesta agència catalana. I a partir d'aquí ha quedat, mica en mica, anar-la reduint, suposo, de pressupost, com dèiem, etc. i ha anat quedant esmorteïda i ha quedat allà en un calaix que vés a saber qui tornarà a fer-la sortir, però que jo crec que posava justament les línies per començar a traçar una estratègia a nivell de Principat, amb tot el que feia referència a natura. I a partir d'aquí
La cosa és, jo sé que hi és i que estan allà, el que passa és que vés a saber en quin calaix, trobarem gent segurament que són tècnics i que en sabran dir moltes més coses, que estan allà interficats i que ara són caps de l'àrea de caça, no sé què, etcètera, però no ens en podran dir res més perquè no ha avançat més enllà d'aquí. I separem el tema de coneixement, que hem dit que bàsicament podem apostar perquè és el més barat per potenciar aquestes xarxes ciutadanes de monitoratge de biodiversitat, i la part d'aplicació d'estratègies de conservació, que això sí que ja requereix de més inversió i de capacitat d'actuació, i que això sí que ja és una cosa més institucional, però bàsicament per delimitar la diagnosi en aquests dos temes. A nivell de monitoratge hi ha una xarxa que existeix, a nivell de conservació, doncs, això em sembla que de moment no està al nostre abast. I ara estem entrant en un nou període que és el dels nous programes. Això el que ens aboca és que torni a haver-hi un altre cop sobre la taula el debat dels residus, o sigui, aquests nous programes posaran sobre la taula el debat dels residus a la premsa, en els mitjans, en els d'allò. Penseu que acompanyant el nou programa de residus també hi ha el pla d'infraestructures, que de fet s'ha fet un avenç ja també. El pla d'infraestructures vol dir que dirà en els diferents territoris com es solucionarà la problemàtica dels residus en qüestió d'abocadors, en qüestió de plantes, etcètera. Llavors això obrirà un altre cop debat i també planteja seguir avançant amb els models de recuperació i recollida selectiva, en el sentit que estableix nous objectius, i per tant és un debat que es pot preveure que l'any que ve començarà a donar joc social. Això és per a bé i per a mal, en el sentit que tots els debats socials tenen aquesta... Ja està situat. Em sembla que si cal informació més concreta sobre aquestes qüestions, doncs no sé, els diferents... Això també obre perspectives que hi ha els ritmes municipals, ja acabo, que quan es planteja un nou canvi de contracte en la gestió dels residus i per tant uns anys abans ja cal començar-ho a preparar, es planteja quan la nova contracta possibles canvis en les formes de gestió dels residus municipals.